us agrada la música, un cop a la vostra vida almenys, heu de venir al Mercat de Música Viva de Vic. Aquest any se celebra el 26è aniversari, que es diu ràpid, això. Ara mateix està actuant aquí a l'escenari la Joana Serrat, és una noia bigatana, una cantautora de pop, folk, amb arrels americanes, una artistassa, i està al gran escenari, que és la plaça Major d'aquí de Vic. Jo que soc princesa de colors, jo que em capusso fins al fons. Sí, he perdut a l'horitzó. Sí, he vist l'albada plorar. Ara mateix em sento com una adolescent, estic molt ben acompanyada amb aquestes noies que aquí heu vingut a veure. Els Manel. Us agrada molt els Manel. És la primera vegada que veniu al Mercat de Música Viva? No, ja fa 3 anys. 3 anys que veniu. M'han dit que canteu molt bé i que voleu cantar una cançó dels Manel que cantareu al mar, no? Tu i jo volàvem en un fort fiesta groc, tu i jo hem cantat a la vora del foc. Tu i jo hem buscat coses similars, tu i jo hem tingut el cap ple de pardals, tu i jo dalt de la nòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar, al mar. A veure, us volia ensenyar aquí a l'escenari darrere meu, però sóc tan baixeta que us he hagut de trobar aquí algú que m'enfilés, Doncs ara mateix estan actuant els Manel. Com veieu, la plaça Major de Vic està plena de gom a gom en aquesta 26a edició. Ai, Dolors, porta'm al ball. Avui que ve tothom, avui és quan hi hem d'anar. Ai, Dolors, vindré cap al tard amb un cop de cotxe i t'esperaré a baix. I Dolors, avui entre els caps no hi haurà mirades de complicitat. Doncs ara anàvem de camí cap al Sucre i això que al passeig ens hem trobat un grup molt jove que ens ha agradat molt i hem dit parem i parlem amb ells. Com us dieu? Jo sóc el grup. Sí, el grup es diu Sixtus. Molt bé. Som una banda d'aquí d'Osona, que vam començar precisament l'any passat, aquí a Música Viva. Sí. Vam dir, va, juntem-se i toquem per Música Viva i ens donem a conèixer una mica. Molt bé. Tinc entès, per tant, que és el segon any que repetiu i em deies abans, sí, hem millorat de posició, no?, d'escenari. Com ha anat? Bueno, hem millorat tant en posició com en banda i tal, perquè bueno, vam començar aquí, que era el nostre primer concert, i bueno, penso que hem ampliat repertori i hem fet alguna cançó pròpia, que és el que volem fer ara d'aquí en endavant. Però hem vist que teniu claca, Teniu clar, que teniu animació. Bueno, intentem aquí, vam començar sense Nil, que és el saxo, i després vam dir, hosti, per fer-ho més animat i tal, podem posar uns vents. Els pitos li donen claca. Exacte, agafar uns vents i fer més marxosa tot el nostre repertori, fer-lo més marxós, perquè la gent pugui venir i s'animi amb més facilitat. Com que som un grup de versions, us farem un Vull estar amb tu de Catarres. L'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor d'arrencar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel pany amanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjans de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més fent el gos, fent l'amor, expulsant-nos la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, oh, oh, que vull estar amb tu, que vull estar amb tu, oh, oh, som-hi! M'acompanyen unes noies que són de Roda, no? Veniu de Roda? És la primera vegada que veniu? No, ja havíem vingut altres vegades.
Bé, què heu vingut a veure en concret aquest any? Quin concert us fa més il·lusió? Bongo Botrato. Per què? Pues mira, m'agrada les seves cançons i... Bàsicament és així. Ara aquella vergonyeta... Escolta'm, vosaltres tinc entès que sou molt d'entrar a adolescents.cat, no? Sí, Què és el que més us agrada d'adolescent? els consells. Consells. Consells, quin tipus de consells? A veure, Pues una mica de tot. Bueno, m'ho llegeixo i m'agrada. Bueno, sí. aquells de la parella, de com entraries a un noi, quins tipus de consells? Bueno, jo aquests, per exemple, no els faria servir molt perquè em fa molta vergonya. És la primera vegada que vens aquí al Mercat de Música Viva? Sí. Què tal? Com ho veus, això? Bé, sí. Sí? Hi ha molta gent jove? Sí, prou. I quin concert és el que et fa més gràcia venir a veure? Els Manels. Unes altres noies que estan per aquí al Mercat de Música Viva de Vic, com sabeu, 26 anys, i de fet, 26 anys i no és el primer any que veniu. No, hem vingut ja uns quants anys. Veniu soles? No, bueno, hem vingut aquí i ara trobarem a d'altra gent. Escolta, qui veniu a veure en especial? Bongo Batraco. Abans d'acabar aquesta petita entrevista, em cantareu Bongo Botraco o no? Per suposat. ¡Ey, chipirón! Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol. ¡Ey, chipirón! Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol. Doncs fins aquí la 26a edició del Mercat de Música de Vic. La ciutat ha estat plena de gent, d'escenaris repartits a tot arreu. Realment, si us agrada la música i heu vingut, segur que heu pogut disfrutar d'aquesta gran festa. I si no, sempre teniu l'opció de venir l'any que ve. Gràcies.